I bé, una primera ullada en l'ex comú de totes aquestes pel·lícules és que són produccions valencianes. Les signen Avelina Prat, Adán Aliaga o Lucía Casany, però si aprofundim un poc més, trobarem un altre punt en comú. Les bandes sonores són del mateix compositor, del francès Vincent Baguier, afincat a València fa quasi 30 anys, i avui hem parlat amb ell. Arriba a València per amor a finals dels 90, però la música és la que el va fer quedar-se. Música per al cine. Antonia, per favor. Compartir joventut amb directors valencians va provocar que este arquitecte francès siga ara el compositor que està darrere de les produccions valencianes. Un canvi orgànic entre dos mons diu que no estan tan allunyats. En arquitectura también hablamos de texturas, de color, de ritmo. A l'esquena, desenes de projectes, des de curts fins a les últimes pel·lícules valencianes que hem vist en els cines i que analitzem amb ell. Cada peli pide algo. Por ejemplo, en la de Vicente Monsonís fue un trabajo sinfónico, más clásico, buscando la fibra emocional. On està la meva filla? Què heu fet amb ella? Con Avelina tiene una mirada muy especial. Entonces siempre estamos buscando música que también es un poco diferente, más minimalista. Com pont a casa, el trobarem també contemplant el món en les cafeteries i sempre es deixa caure pels rodatges. Allí, diu, és on s'agafa el to de la pel·lícula. No busco protagonismo con la música. Muchas veces es una banda sonora que funciona bien, no la notas necesariamente. I des d'eixa serena discreció revisa com aquell jove canvia un compàs per altre. Sí, sigo siendo el mismo autodidacta, sabiendo algo más, pero con el mismo síndrome de impostor, sí, sí. Tot i això, no li falten ni premis ni treball. Són quasi 30 anys posant la banda sonora a la ficció valenciana.